Bona tarda a tothom i benvingudes i benvinguts amb aquesta arrencada del cicle dedicat al centenari d'Ingmar Bergman. Ja sabeu que és el proper mes de juliol, el dia 14, em sembla, però ho hem avançat doncs, perquè la retrospectiva realment és pràcticament completa. Són uns 40 títols que programem des d'ara fins a finals d'agost. I contem amb la presència de Katinka Faragó, que va treballar molt a prop de Bergman durant 30 anys, amb 17 pel·lícules. Ja ho explicarà després. Ella va començar molt jove, però la seva col·laboració amb Bergman són 14 pel·lícules com a script des de l'any 55, incloent títols absolutament imprescindibles com El séptimo sello, com Fresas salvajes, com Gritos i susurros, i els tres últims com a directora de producció. Sonata d'Otoño, que veurem després a les 8 del vespre, Fanny Alexander i després de l'ensaio. Per tant, ella és una col·laboradora molt propera, conegut molt de prop Bergman. L'script sempre és un càrrec tècnic, està molt a prop del cineasta i pot explicar moltes històries, i sobretot el que jo vull d'ella és que sortim d'aquí sapiguent com treballava Bergman. És a dir, el que vull, els periodistes aquest matí doncs, buscaven més doncs, l'anècdota, però a mi el que m'agradaria és que aquesta sessió fos per explicar, perquè ella expliqui des d'aquesta proximitat com era Bergman a la feina, en el plató, treballant el seu grau d'exigència tècnic amb els actors, les actrius, etc. Hem preparat algunes imatges, aquí la teniu treballant a Fresas salvajes. Ell abans subratllava el gest de Bergman, doncs, aquesta proximitat respecte als seus col·laboradors per crear un determinat ambient, i potser podríem començar per aquí abans de passar amb altres materials. Un d'ells, ja ho anuncio prèviament, serà un documental que ella mateixa va rodar durant el rodatge de La flauta màgica, i del qual veurem doncs, un ampli fragment en el qual el que es veu és això, Bergman treballant i també acompanyat del seu testimoni. Podríem començar comentant aquesta imatge, aquesta proximitat de Bergman i fins a quin punt aquesta creació d'una determinada atmosfera de treball influïa en el rodatge de la pel·lícula. Is that a question? Yes, absolutely. It was a very long question. What is the question? How far Bergman creates a certain attitude, atmosphere during the shooting of the films in order to get the results on the screen? That is a very difficult question. I ask what I want, you answer what you want. Thank you. Diu, jo pregunto el que vull i vostè contesta el que li sembla. Could you clarify that a little? Yes. Shorter. No, I am using what you comment the first time you saw this picture. You said that you You're never... Touching. Yeah. And what are your feelings in front of this picture? A film so important as Wild Strawberries seems a film very, very serious, very deep. And this is a human being working besides the part of the team with the two scripts, yours and probably his. Yes. No, but he was very, I think there is a word called tactile. Is it a word called tactile? Yes. Diu, era molt tàctil. Diu, existeix la paraula tàctil? Era una persona he tàctil. He touched people. In a nice way, in a warm and friendly way. It can sound strange, but that's very typical for him. To just lean a hand there. It's nothing ugly about it. It's just nice and warm. Something is wrong with me. Diu, ell tocava la gent.
ell tocava, sona estrany, però era molt típic d'ell, i res d'estrany, eh? Simplement aquest gest tan agradable i tan càlid de posar-te una mà a l'espatlla, res més, solia tocar molt. Are you waiting for me? Yeah. I guess so. I seem totally confused. Perhaps I am confused. No, but Bergman has a reputation of being terrible. And I am a living proof that he is not terrible. He was not terrible. He was very ambitious. He was tough when he wanted to get what he wanted. But he was also a man that was very humble to his profession and to his project. And one must never forget that he was a humble man also. Mm-hmm. Ell tenia una reputació terrible, això es deia. Ara, jo sóc la prova vivent que no era així, que no era tan terrible. Era molt ambiciós, certament, era dur, ell aconseguia el que volia, però alhora també vull destacar que era molt humil. Era molt humil amb la seva professió, amb els seus projectes, i no voldria oblidar mai aquest fet, la seva humilitat. En aquesta foto no sembla que sigui una persona tan terrible com li van dir que era al principi. Jo penso que aquí hi ha una atmosfera molt, molt, molt relaxada. Quan es va adonar compte, doncs, de que el mite d'aquest Bergman terrible, doncs, no era tan cert, i que en canvi era una persona molt propera? So the first film was in 1954. Don't count. But, and of course, I was, oh, that film, yes. I was scared to death because the people in the studio where this was made, they had told me that he was a terrible man and that he threw people out of the studio, and especially script girls. So I was really terrified. And when one day the assistant cameraman, who was as terrified as me, came out from the studio and said, come on, go with me into the dark room. And that was a joke, that they took the script girls into the dark room, and God knows what they did there. And he said, I'm finished soon. he said, they are talking about you in the studio, and he says he likes you because you don't talk all the time. La primera pel·lícula que vam rodar junts va ser el 1954, i no se us acudeixi comptar. Val. Dit això, jo estava aterroritzada perquè tot l'equip de rodatge m'havia advertit que era terrible, que era un home molt difícil, que feia fora la gent, sobretot que feia fora les noies que es dedicaven a fer d'escript. Per tant, jo estava bastant espantada. I un dia, un ajudant de càmera, que tenia la mateixa por que tenia jo, va sortir del lloc on ell estava treballant i em va dir, vine amb mi que et duré a la cambra fosca. Que això sembla ser que era una llegenda que corria per allà, que totes les noies havíem de passar per la cambra fosca i qui sap què ens havia de passar. I un cop allà dins em va dir, que sàpigues que es parla de tu al set de rodatge, la gent parla de tu i diuen, li agrades en Bergman i li agrades sobretot perquè no estàs parlant tota l'estona. We were shooting an exterior in Gothenburg, which is in southeast of Sweden, on a big square. And he and the actors, Eva Dahlbeck, that one, la de la càmera de fotos, the blonde one, they had a discussion in one part of that big square. I mean, it must be 100 meters in between us. And suddenly hell broke loose, and he started to scream at me. And I said, what have I done? I mean, and that he did. It took me some years to find out why he did this. It wasn't because he hated me. It was because he couldn't have a conflict with the main actress of the film. It had to blow over. Estàvem rodant unes escenes exteriors en una plaça de Göteborg, al sud-est de Suècia, i hi havia l'actriu que veieu, una de les que apareix a la imatge, Eva Dahlbeck, la de la rossa, diu ella, i vaig presenciar com es discutien, no?, amb en Bergman. Estaven com a 100 metres de distància d'on era jo, i de sobte ell es gira
i m'escridassa a mi, em comença a fotre la bronca a mi. No vaig acabar d'entendre què passava, vaig trigar, de fet, uns quants anys a adonar-me per què ho feia i em vaig adonar que no m'odiava, ell no m'odiava, simplement és que no es podia permetre de tenir una discussió, tenir un conflicte important amb l'actriu principal, l'actriu protagonista de la pel·lícula i que se n'anés tot en orris. Continua. And the actress was of course relieved that it wouldn't be a big fight between her and Bergman. So everybody was happy except me, but he excused himself. But it took me some time to understand this method of his. I per tant les actrius sempre estaven tranquil·les en el sentit que sabien que mai no hi hauria un gran terrabastall amb elles, tothom tranquil i content excepte jo, però després venia i se m'excusava, he de dir, tot i que vaig trigar bastant a entendre aquella estranya metodologia de treball. But I think that today if a young girl would have been screamed at or treated that way, they would leave. But for me, it wasn't even, I never thought about leaving because we had another respect for authorities when I was young. The teacher, the doctor, the priest, not for me, but it was another way of thinking, another way of respect. Jo penso que avui dia, si a una noia jove, com era el meu cas llavors, la cridessin d'aquesta manera i la tractessin de la manera com a vegades em tractaven a mi, tindria unes ganes boges de marxar, marxaria, penso jo. I jo no em vaig plantejar mai de deixar la feina perquè senzillament llavors teníem una altra mena de respecte envers l'autoritat. Respectàvem el mestre, la mestra, el metge, el capellà, jo no, qui ho respectés, i en tot cas hi havia un respecte que era diferent del d'ara. Molt, molt poc després d'aquest començament va rodar ja com a escrita acreditada el séptimo sello. Per tothom que li agrada el cinema, doncs és un dels grans mites de la història del cinema. Són big words, són grans paraules. Fins a quin punt algú que està treballant en una pel·lícula com aquesta és conscient de que s'està fent, s'està creant una pel·lícula realment fonamental, una obra mestra? O era una pel·lícula més per vostè? No, of course we didn't know that. But it was a nice shoot because it was was wonderful scenes in it and we appreciated that, of course. But it was one big film in between this and the first one. It was a smothered... Yeah, I know. But if we take care of each film, we will finish tomorrow. No, I hope not. No, but this was very special. We had become sort of... I have no sense of directions. I can go out of this door and I will never find my hotel. I mean, I'm not joking. He was the same. And I was this was shot partly in the west part of Sweden. And we lived in a hotel in a little village and we went to the shoot and I was driving with him. And he had no sense of directions at all. And we were in a hurry because the light was going and so he drove me and I suddenly see myself and him looking at the sea. It was a road that ended by the sea. And he said, I think we are wrong. And it was quite a thing because we were almost coming too late to do the scene that night. And you see, this is where the death and the Max von Sydow, I don't know in English what it's called. The night. No. Okay. Yeah. No, he's not the knight. He was the Riddar. He was the boss of the two. Ah, the madam. Okay. This camera weighs about, I'm sure it weighs 70 kilos. And we had big lamps and horses and I don't know what to come down to this place. No, to this place where the death and Max von Sydow, I call him that, places. Mm. And Bergman and I almost came late. Yeah.
Yeah. Should I translate? Yes. I forget you. How can I? No sabíem que seria una obra mestra, és clar que no, però va ser un rodatge molt maco i molt agradable, ple d'escenes meravelloses com es veu a la pel·lícula. I he de dir que entre la primera pel·lícula i aquesta n'hi va haver d'altres, com ara Somriures d'una nit d'estiu, deia l'Esteve que clar que se'n salta perquè si haguéssim de parlar de totes les pel·lícules no acabaríem mai i estaríem aquí fins demà, i ella diu espero que no, Mare de Déu Santíssima. Bé, doncs torno, molt especial aquest rodatge. Jo tinc el sentit de l'orientació, no us dic a on, i ell pitjor el tenia. Jo ara surto per aquesta porta i no sé trobar el meu hotel. Ell igual. I una vegada, recordo que quan anàvem a filmar una de les escenes estàvem filmant a l'oest, a la part oest de Suècia, estàvem allotjats en un hotel i havíem d'anar fins allà en cotxe. Ell conduïa, jo anava amb ell en cotxe, teníem pressa, fèiem tard, se n'estava anant la llum i ell conduïa fins que en una carretera vam acabar a petar davant del mar perquè la carretera moria allà. I ben bé va ser allà que em va dir em sembla que ens hem equivocat. Cert, fèiem molt tard i li he saltat a l'altra imatge que ensenyava l'Esteve, en Max von Sydow, que feia de cavaller, i recorda que era una escena, a més, complicadeta, una càmera que s'ha vist abans que pesava com 70 quilos, no sé quantes làmpades per la gravació, cavalls, un munt de coses que eren necessàries per rodar aquesta escena on hi ha la mort i Max von Sydow que juguen una partida d'escacs, i gairebé que fem tard, ni més ni menys que en Bergman i jo. This scene that you see here is the burning of the witch? Yes. Yes. And at that time, we had a backlot in the studio, so this all belonged to the studio. And some people, I have never seen it, but some people can see this modern house, a little piece of the modern house in this scene. Have you seen it? No. If you see it, you are a very good watcher. I haven't seen it. Mm. Aquesta és l'escena de la crema de la bruixa, oi? És aquesta escena. Tot això, de fet, pertanyia a l'estudi, era propietat de l'estudi, tot això, i hi ha gent molt, molt llesta que es va adonar que es veia una mica d'una casa, no? Una casa moderna que es veu a l'esquerra, que no sé si l'havíeu observat vosaltres, en tot cas jo, a mi personalment se m'havia escapat, diu ella. Quan alguns periodistes ja hem parlat abans de Presa Salvajes, però a mi m'agradaria anar amb aquesta imatge que és el rodatge de Los Comulgantes, Nat de Casterne. Yes, diverses entrevistes aquests dies amb mitjans, quan li preguntaven la seva pel·lícula preferida de Bergman, una d'elles que sempre sortia a les seves travesses era Los Comulgantes, sobretot per la qualitat de la interpretació dels actors. M'agradaria que parlés una mica més per què li agrada tant, per què valora tant una pel·lícula com Los Comulgantes, una pel·lícula realment complexa, difícil. It is, as you say, a very complicated movie. I think it's one of the best. I can't explain why, because it's about a priest that has his doubts. And the way he does that, this actor, Gunnar Bjørnstad, is one of the best actors, and Bergman used him almost in every film, in different parts. And also Ingrid Thulin, I don't know if you know her, these were excellent actors. I mean, they could compete with any world actor in the world. They were good. And it was something about that film that went right into the heart. I saw it some weeks ago. I can't believe it's so good. No, we were up in the north of Sweden, and it was November, and there was almost no light at all in the daytime, and we were in the old school, and it was, the whole thing was so depressing, but it became a very good film. Una pel·lícula certament complicada i jo diria una de les millors, i tampoc no et sé dir per què penso que és una de les millors. Tracta d'un sacerdot que té els seus dubtes
i la manera en què ell ho va treballar va ser gràcies a l'actor, en Gunnar Bjornstad, amb qui va treballar en moltes altres pel·lícules. Gairebé sempre el feia servir en un o altre paper a totes les seves pel·lícules. La Ingrid Tulin, que no sé si la coneixeu, excel·lents actor i actriu que podien competir en aquella època amb qualsevol d'arreu del món. I té alguna cosa especial aquesta pel·lícula que t'entra directament al cor. Fa res, una setmana o dues que l'he tornat a veure i he pensat, mare meva, és que és molt bona. És certament complicada, però molt bona. I recordo que vam rodar al novembre al nord del país sense llum, pràcticament rodant en un edifici d'una antiga escola, superdepriment tot plegat, i va acabar sortint una pel·lícula excel·lent. La que està assentada al mig és ella, que és el lloc privilegiat, és un lloc privilegiat, el de l'escript, perquè està pràcticament tan a prop dels actors i de l'escena com la càmera, de vegades fins i tot més controlant el més mínim detall. Aquí també es veu aquesta proximitat absoluta, això és Scammon, la shame, la vergüenza, amb la qual doncs, Berman, Lee Fullman al centre, i al costat hi ha un testimoni privilegiat que és l'escript de Caterina Farragó. Com es veu el món? That was not a privilege, that is professional. I mean, yeah, no, but you have to be there. No era cap privilegi, era la meva feina, havia de ser allà. But it's a privileged place. Jo, professional place. Professional, torna't. Com es veu el món de Berman, la relació amb els actors des de tan a prop? From there, you're so close. Nobody else has seen the Berman universe so close than you. No, but it... He takes her around her because he shows her where to go. Where you will, in this film we are going to show, is that now we are going to show the film? No, that's no, tonight. No, no, no. Yeah. Yeah, anyway, in the film, you see how he touches people, how he moves them around, like puppets, to show the scenery, to show... And there he is typical. He shows her, you stand here, you do this, and you look there, and you say that, and so on. So it's a typical director's scene. Si us hi fixeu que l'envolta amb els braços, i això és molt, molt típic d'ell, estava indicant-li on havia d'anar. La pel·lícula que projectaran després, si la veieu, ja veureu que ell tocava molt la gent, tocava, els agafava, literalment els movia, els desplaçava d'aquí cap allà com si es tractés de titelles perquè veiessin on s'havien de col·locar, com era aquell set de gravació, i li deien, ara has de mirar cap aquí, ara has de dir això o allò. És una escena que representa molt bé la seva manera de dirigir. And it's possible that he there asks me, what does she say here? And I do it from the script, I tell them, here is that line, you say that so and so. I aquí és possible que m'està mirant a mi, penso jo, perquè llavors ell pensa, què és el que ha de dir en aquest moment? I jo li xivo mirant el guió, que és la frase que ha de dir en aquell moment, i ell continua amb les indicacions. En el cas d'aquesta pel·lícula, a més d'escenes d'una gran intimitat i intensitat, també té una força molt important el paisatge. Are we talking about the shame? The shame, yes. Yes. And we were talking about that during lunch, and you said more napalm, more napalm. Yes. Yeah. We were doing this film about a war without today's special effects. About a whore? Special effects. Did you say a whore? Hmm? About, sorry? We did this film about a war. A war. War. Without not a whore, a war. No, no. Just whore. Making sure. No whore. And it was very primitive, and I'm not sure that they would have done it better today, because it was sort of down to earth. And in one scene that I have on a documentary somewhere, we were shooting Bergman when he sees a house that we burned down. It's a war.
And he's jumping up and down. He's so excited, and more napalm, more napalm. And we thought, what is he saying? The same time, the Vietnam War was going on, and in the paper, every day it was about napalm. A la vergonya estàvem rodant escenes d'una guerra sense els efectes especials que es poden tenir avui dia, per tant, tocant molt de peus a terra i representant una guerra. Hi ha un documental que es va fer sobre aquest rodatge, que el tinc en alguna banda, i hi ha una escena on es veu en Bergman observant com es cremava una casa, saltant com un boig, deia en anglès, more napalm, més napalm, més napalm. En aquell moment estava succeint la guerra de Vietnam i en els diaris sortia napalm tota l'estona. This place is in the island of Fårö, it's in the Baltic, and these stone shapes are a couple of places on the beaches, and it's fantastic. I always thought that this one looked like De Gaulle, but it was from another angle. Aquí estàvem rodant a la illa de Fore, a la zona del Bàltic, i totes d'aquestes estàtues de pedra, de fet, n'hi havia per tot arreu, a les platges de la zona. I semblava... El general de Gaulle. Semblava De Gaulle. You see his nose here. Perquè va veure el nas, això seria el nas aquí baix. But you also see that it is cold. Però feia fred, també es pot veure. Quan vam planificar aquestes sessions, Katinka va insistir molt en que volia que la pel·lícula inaugural fos La flauta màgica, que vam projectar ahir, i té moltes ganes de mostrar un documental que va rodar ella amb el seu marit, Mons Reutersworth, que era també el productor de La flauta màgica, i junts van fer un documental sobre el rodatge de la flauta màgica. Es diu Silenci, si us plau, preparats per rodar La flauta màgica. Dura una hora, però ella ha triat un fragment de 22 minuts, que és el que ara veurem a continuació i on es veu a Bergman treballar. Nej, det är bara det. Är bara. Det är en väldigt fantastisk stor ögonblick. Du vet det där som man känner när man har någon jävla svårt efter så plötsligt känner man det här kommer. Det är fantastiskt att han kommer till honom, va? Och så är hon plötsligt bara förvandlad hela tiden. Och så är det där att ni bara tänker på att du hela tiden tänker på att du bara är uppfylld av henne. Och likadant, Irma, att du tänker på att du hela tiden är han, alltså. Att du bara är hängivet till honom hela tiden. Så spelar du en melodi. I miss him. L'enyoro. Queda molt clar que la primer es va gravar la música. It's very clear that you recorded the music first. Mm-hmm. I després es va filmar la pel·lícula intentant adaptar la interpretació dels cantants com a actors a la partitura. Yeah, first the music and then the actors, the singing. We did everything that had with music to do is done before. Mm-hmm. It's called playback. Primer la música, primer tot el que era cant, tot el que era música primer, i després el treball actoral. S'anomena playback. Des del punt de vista d'un script, ajustar a la interpretació d'uns cantants que estan acostumats a l'òpera però no al cinema, com va anar la seva feina? No, exactly. These singers, they were fantastic singers, but most of them had never been in the film before.
And so they didn't, they were not used to, if I do this on this line, I have to do that again on the same line. Otherwise, it's difficult to cut it in the editing room. Do you understand what I'm saying? Like in the same frame. And they were not used to this. So for me, it was very difficult to instruct them to do this on the same line, because you can, on normal film, you can shoot in the editing room. You can, a couple of frames here and there. But with Mozart's music, it's there. You can't push it around. Eren cantants fabulosos, eh? Tots fantàstics, però mai no havien participat en cap pel·lícula, per tant no sabien, no estaven gens acostumats, i el que els costava entendre era que si feien un gest o si desplaçaven qualsevol cosa en un pla, no? Es feia d'una manera concreta, s'havia de fer llavors d'aquella manera una altra vegada, sempre, perquè si no a l'hora d'editar, a l'hora de fer el muntatge, ens complicava moltíssim la vida, i era una cosa que ells no acabaven d'entendre, sobretot complicant-ho tot amb la música de Mozart que et porta d'una certa manera, no va ser fàcil aquest procés. But the reason I wanted to show this, perhaps it was boring to you, you didn't understand it, but it was to show how prepared Bergman was. He knew exactly what he wanted from the singers, from the camera, from everything, by this meeting with the musicians. I volia que veiéssiu aquest fragment, que no sé si us ha agradat, no sé si us ha resultat avorrit, perquè potser no s'ha entès, però volia que quedés clar que ell sabia, Bergman, perfectament el que volia. Ell ho tenia tot estudiadíssim dins el seu cap i sabia què volia dels cantants, què esperava dels càmeres, tot mil·limetrat. Quan estàvem veient ara el final d'aquests fragments, el moment en què Bergman està dirigint els dos protagonistes i els abraça i els està dient que s'apropin, que tinguin, deia, diu, això era molt típic, molt típic d'ell, no? I aquí tinc una altra imatge, doncs, ell ha començat parlant d'això d'un cineasta tàctil i que li agradava aquest contacte físic. Jo penso que és exactament aquesta imatge que revela aquesta idea de la proximitat i tactilitat del cineasta. It was very important to him to do this, and it was good for the actors, they felt hugged, which is... I'm always saying that to be an actor and stand in front of a camera is the same as being naked. And then it's good to have a director who hugs you, who takes care of you. It's very important for them to feel safe, to feel secure. Era molt important per ell fer-ho, treballar d'aquesta manera, i penso que era molt bo pels actors, els actors i les actrius que se sentien abraçats, perquè d'alguna manera jo sempre dic que actuar davant d'una càmera és despullar-se, és com estar nu davant d'una càmera, i penso que és molt bo i molt positiu que un director faci que et sentis així, abraçat, algú que et cuida, algú que t'envolta, i ells se sentien segurs. Jo penso que una part d'aquesta actitud o d'aquesta relació amb els actors venia d'una faceta que per mi no se n'ha parlat prou, que és la faceta teatral de Bergman. Bergman com a director de teatre. I jo no puc estar-me d'explicar que per mi una de les revelacions, i ho dic sense cap mena de pudor, una de les revelacions estètiques de la meva vida va ser veure el Rei Lear de Bergman, dirigit per Bergman, aquí a Barcelona amb la companyia del Dramaten. Amb grans intèrprets, Yael Kulle interpretant el Rei Lear, Lena Olin, llavors una joveníssima Lena Olin fent de Cordelia, Eva Fröhlin, la protagonista de Fanny Alexander, fent una altra de les filles. I voldria preguntar-li a Katinka si ella va tenir alguna relació amb aquest Bergman teatral. No, I never worked with him. He wanted to employ me when I was 17 years old as his secretary, as his assistant, but it was in the south of Sweden
And I certainly didn't want to go to the south of Sweden, so I said, no, thank you. Jo tenia 17 anys quan, quan ens vam conèixer i ella em volia contractar en un moment donat per fer de la seva ajudant, la seva secretària, assistent, i me n'havia d'anar amb ell al sud de Suècia i jo ni de cap manera, ni boja, me n'hagués anat al sud de Suècia perquè li vaig dir moltes gràcies, però no. I am curious to know if this film, this piece of a film, had any impact on you. Did you enjoy it or did you think it was boring or... Volia saber què us ha semblat aquesta peça, aquest fragment que hem vist. Us ha mogut, us ha impactat d'alguna manera, us ha semblat avorrit? Què us ha semblat? We will open the discussion in a few minutes, coming to the audience. Okay, I'm sorry. I'm curious. No. You wait 5 minutes and we'll get the answer. I can wait 5 minutes. Just to finish. No, but I'm sure that even if... fins i tot si vostè no va treballar amb el Berman Teatral, sí que devia tenir l'oportunitat de veure molts muntatges teatrals de Berman. I tampoc puc resistir-me a demostrar aquest paral·lelisme entre el Rei Lear en teatre i Gritos y Susurros en cinema, i jo penso que la relació és més que evident, no? The red color was something that went through his production when we started to do color films. This is a beautiful film, extremely beautiful. It was shot in a castle outside Stockholm, and it was very worn down. So we painted everything red. Sí, el color vermell era bastant característic en ell, el colava en bastantes produccions quan vam començar a fer pel·lícules en color, i aquest rodatge era meravellós. Aquesta pel·lícula es va rodar en un castell a les afores d'Estocolm, un castell que estava fet un desastre, el vam haver d'arreglar molt i el vam haver de pintar, i vam pintar de vermell per tot arreu, on vam poder. I ara sí, jo crec que podríem obrir la... I'm curious. Sí, és que tinc molta curiositat. Hi ha un micròfon per aquí a la sala. Ramon. Short questions. Preguntes breus, sisplau. No una pregunta, sinó una resposta. Ella ha preguntat què ens havia semblat la pel·lícula. I ens dona una imatge de Berman, primer, com un gran organitzador que prepara detalladament tots els aspectes de la pel·lícula, i després, vull dir, sigui, que explica, vull dir, sigui, que no és d'aquests directors hermètics que deixen ses que no ajuden els actors, sinó que els ajuda moltíssim. I dona una imatge completament diferent d'un film presentat fa poc per Arte, sobre Persona, en què defenia la tesi que Persona va salvar la vida de Berman, que en aquell moment estava en una crisi terrible que possiblement l'hagués fet abandonar el cinema. I en aquest film es veia un Berman, sobretot parlant amb els mitjans, un Berman sec, adust, completament diferent del Berman càlid que hem vist avui. Yeah, but it's two very, very different things, Persona and this. Persona is two people involved. Here it's hundreds. And it's complicated with music and orchestra and fire and I don't know what. It's two different worlds. And he could manage both. És que són dues coses completament diferents, aquest rodatge o el de Persona. Persona eren dues persones i aquí hi havia centenars de persones implicades, amb música, amb l'orquestra, amb foc i què sé jo. Eren dos mons que no tenien res a veure i en canvi ell sabia manegar-los tots dos. No, but he knew very lot about music and he listened to music all the time and it meant a lot to him. He was really Bach and Mozart, of course. I don't think he was a Wagner man. I would be surprised. I don't know this, but it was very important to him, music.
Però... En sabia molt de música, moltíssim. L'escoltava música constantment i en ell la seva vida la música importava i significava molt. Estava constantment Bach, esmentant-lo, Mozart, evidentment. Wagner, no diria jo que era un home de Wagner, em sorprendria, però en qualsevol cas la música va marcar molt la seva vida. Explicava també ahir que la idea o la voluntat d'adaptar la flauta màgica venia des d'aquest Berman nen que ja jugava amb el teatret de siluetes que després reprodueix a Fanny Alexander. Vull dir que era una òpera que tenia en ment des de feia molt de temps. And all his life he had something with the magic flute. And he wanted always to do that opera. Sí, hi havia alguna cosa recurrent, tota la seva vida ell la tenia molt present, la flauta màgica la tenia molt ficada al cap i sempre ho havia volgut fer. I l'altra cosa és que si no va tenir mai més tentacions de fer una altra òpera filmada, va tenir prou, com va vostè dir ahir, de cansar-se dels cantants. Temptations of doing a second opera, another one. Yes. When we had done Fanny and Alexander, we thought now we can do big films, and we were very proud, and everything was clear to do Hoffman's Adventures, or the Adventures of Hoffman. And we had the money from Gaumont in France, and it was all, and suddenly he said, no, I don't do it. He was tired. And also, it was such a strain to him to do film, because at that time, it wasn't a little video thing. It was, you did your job, you sent it to the lab, you had to wait 2 days, and was it good, was it bad? It was so many nerves involved. So he said, no, I don't want to do another big thing. Després de Fanny i Alexander, que va anar tot molt bé i que ens va empoderar molt, vam dir, ara podem fer grans pel·lícules, ara sí que ens mengem el món, teníem molt pensat de fer els contes de Hoffman. Ho teníem tot previst, de fet teníem el finançament de Gaumont des de França, i de sobte un bon dia ell va dir que no ho faríem. Estava cansat. Per ell rodar era un procés que el fatigava molt. Fer cinema no era com és ara, havies d'enviar tot el... Feies la feina, l'enviaves al laboratori, t'esperaves 2 dies, és bona, no és bona. Passava molts nervis i s'estressava tant que va dir no tinc ganes de fer una altra gran producció. He wrote a script of The Merry Widow that was fantastic. It was far away from the operetta, it was the background of The Merry Widow and how she lived and so on. And he wanted to buy Barbara Streisand to do the role. So he called Hollywood to Barbara Streisand, and somebody came to the phone and said, no, she can't speak to you now because she's in the pool. And he got so mad, so he threw it. But it was also... the oil crisis came in between there, so we couldn't do it for the money. Mm-hmm. Va escriure un guió de Merry Widow, i que el tenia escrit, i a més una cosa que quedava molt lluny de l'opereta, estava bastant clar i bastant ben definit, i a més tenia clar que volia que fos la Barbara Streisand la protagonista. Fins i tot va arribar a trucar, a Hollywood demanant per ella, algú s'hi va posar, i li va dir, em sap greu, ara mateix no el pot atendre, que està a la piscina. I va agafar tal emprenyada que va penjar, ho va deixar córrer i allò no es va fer mai més. A més, va coincidir amb la crisi del petroli, amb qual cosa tampoc hi havia fons i no va tirar endavant. No. They chose the lens that was appropriate for the situation. Mm-hmm. No, l'objectiu que s'adequava més a la situació. No tenia preferència. He was not so fond of zooms. No li agradaven gaire els zooms, això sí que et puc dir. You see, I was employed by a studio only. And you go from film to film to film, so editing. He wanted me to be an editor at one time because he had a female editor and I don't know, something happened between them.
So she was supposed to teach me, and she hated that. So I said, I can't sit here with this woman. And I told Ingmar, forget about it. No, no, no vaig estar implicada amb el muntatge mai, perquè a mi em contractaven l'estudi directament per fer pel·lícula i darrere pel·lícula, i no ho vaig fer, tot i que ell sí que volia que m'hi dediqués, perquè ell tenia una noia que s'encarregava de l'edició i del muntatge, i no sé què va passar, que havia de no sé, alguna cosa va passar entre ells, ha dit, i ella figurava que m'havia d'ensenyar a mi. Però a ella no li va fer gens de gràcia, es va intentar, no érem capaces d'estar a la mateixa sala juntes, i li vaig dir oblidi-ho, i es va oblidar. He gave them quite a lot of freedom, I think, as I remember it. Jo crec que els donava força llibertat, pel que jo recordo, eh? As long as they didn't misunderstand it completely. Sempre quan no ho malentenguessin absolutament tot, de bé a part. But some films, oh, not many, but some very dialogue films we read on beforehand around a table. We read the film, or they read the film, and then there was some instruction coming also with it. Mm. Tot i que algunes pel·lícules on hi havia força diàleg, en aquests casos sí que passaven el text. S'asseien a una taula, llegien tot, assajaven, i ell llavors aprofitava per donar alguna indicació. I think that most of it he had ready in his head, because, you see, he wrote those scripts himself, so he had a lot of time to think about it. And in the team, they wouldn't dream about telling Bergman how to do the film. Jo crec que tot, pràcticament tot, ho tenia al cap, al mil·límetre. Pensa que els guions eren seus, sempre seus, per tant, hi havia dedicat moltíssimes hores a pensar-los i pensar-los bé. I d'altra banda, l'equip, ningú no hauria ni gosat dir-li a ell com havia de fer la seva pel·lícula. But in practical things, of course, he listened to them. As here, when the three ladies came down on this thing, that he didn't prepare, of course, that the technicians helped him with. Amb coses pràctiques, sí, per això que escoltava i acceptava consells, com s'ha vist aquella imatge de les noies des de dalt que l'havien de tocar, i això li va proposar el tècnic i ho va entomar bé i es va acabar fent. No. He wasn't so popular in the beginning, I could say, because people, the critics were very tough to him. And it took, I think, all the way up to Smiles of the Summer Night, where he got a prize in Cannes. Then it sort of, oh, you know, this was a funny film, it was an easy film to understand, it was a beautiful film. So after that film, it was better for him. But still, they were not going to let him do Seventh Seal, because they thought it was boring, the upstairs and the company. But he got the prize in Cannes. And then, when he got to know that he wasn't in Cannes, he took the script and said, now you give me the Seventh Seal. No era molt popular a Suècia, Bergman. Si més no, al principi els crítics eren molt, molt durs amb ell, i no va ser fins a Somriures d'una nit d'estiu que li va aconseguir un premi a Cannes. Llavors tothom se'n va donar, ostres, doncs aquest senyor és important, no? Era una pel·lícula, a més, que era molt diferent, era divertida, era fàcil d'entendre, era bonica, i amb allò les coses li van començar a anar millor. De totes maneres, la indústria no volia que fes el setè segell, li va costar molt. Ho trobaven un guió avorrit i li anaven negant una vegada i una altra. L'empresa, els de dalt, diguéssim, li negaven. Però clar, quan ja va tornar amb un guardó de cant a la mà, va dir, ara sí. I va ser, ara sí. M'agradaria preguntar-li quins records li porta
veure ara els plans de, el pla de producció, el pla de rodatge del Sèptimo Sello. That is the schedule. Mm-hmm. Or it isn't really the schedule, I think. I can't see anything. Yeah, I think it's every scene that is done in every location, but I don't if. And with every actor. Is it dates up there too? As I think so. Yeah, then it's the schedule. Mm-hmm. And what those scenes are done in that will be have to be done on that location on that day. Sí, sí, hi ha totes les escenes detallades en cada localització, és tota la programació del rodatge, es detallava l'escena, on s'havia de rodar exactament i quin dia concretament s'havia de rodar. Be on time. Sigues puntual. No, no, but be careful, be do try to do your job as as good as you are able to. It is and be on time. Jo diria... Afterwards, when we've stopped working together, after the rehearsal, he used to call me from the dramatic theater and say, come down to me and let's have some gossip about the film business, because he had left the film business. So I came down to the dramatic theater. And if it was said 2 o'clock, I was there 1:45. Because that was when he came down from his room to fetch me. If I wasn't there 1:45, I was too late. Mm-hmm. Sick. So I'm always in time. No, suposo que la lliçó seria fes la teva feina el millor que sàpigues i el millor que puguis i sigues puntual. Això era una cosa molt important. Després de l'última feina que vam fer junts, l'obra L'assaig, em trucava, em solia trucar des del teatre, des d'on fos, per dir-me vine quan acabi jo que necessito xafardejar sobre el món del cinema. I quedàvem allà al teatre i si ell em citava a 2, jo m'hi presentava 2:45, perquè sabia que quan treballàvem plegats aquesta era la rutina, que llavors ell quan era quan ell baixava a buscar-me i si no hi era 1/4 abans feia tard jo, això és el que considerava ell, estava una mica malalt, per tant, puntual, això em va quedar gravat i segueixo sent molt puntual. Jo voldria per acabar que expliqués el dia que Berman va morir. Va ser un dia molt, molt trist, sobretot per la gent més propera amb ell, però jo sé que la reacció de les seves filles va ser molt, molt espontània, molt diferent de la tendència majoritària, però a la mateixa vegada molt humanament lògica. M'agradaria que ho expliqués per acabar. I heard from the radio or television, I was in the country, that Ingmar had died. And quite soon after that, some hour or so, my youngest daughter, who already was over 30, I think, called me and said, Mother, finally free. And I didn't understand that. But the thing was that when he was working in, when he was in Germany because of this tax situation, I won't go into that now, but he moved to Munich. And he was there for 6 or 7 years. We produced films at home in his company. And I was responsible for them. So he called me every Sunday. And he loved telephone talks. It could take hours. And he wanted to know what happened and how it was. And so the children, I had to... out, quiet, shh, you know. They didn't like him. Jo recordo que ho vaig saber per la ràdio o per la televisió, no sé exactament, perquè jo estava al camp en aquell dia concretament i em vaig assabentar d'aquesta manera que havia mort. I al cap d'una hora, no gaire més, una de les meves filles, la més petita, però que ja passava dels 30 llavors, em va trucar i em va dir, mare,
ja som lliures. Jo no ho vaig entendre en aquell moment, però és que ell vivia, havia viscut a Alemanya durant molt de temps, 7 o 8 anys, per la qüestió dels impostos, que ara no ve al cas. Ell vivia a Múnich, però nosaltres, la gent que treballàvem per ell, a la seva companyia, seguíem treballant a Suècia, seguíem fent les produccions. Per tant, ell em trucava pràcticament cada diumenge, em tenia hores, literalment, al telèfon, preguntant que si com ha anat la setmana, que si com ha sortit això, com ha quedat allò. Jo havia de fer callar les nenes, a més, que ni se m'acostessin, que estava parlant amb ell. Per tant, a les nenes molta adoració i molta devoció no li tenien. Molt bé, doncs ho deixarem en aquí. Agrair una vegada més que tinc a Faragó per la seva proximitat i per la seva sinceritat i pel privilegi d'haver estat tan a prop d'una persona com Ingmar Bergman, i a tots vosaltres, doncs, emplaçar-vos a la retrospectiva. Sort als que no heu vist les pel·lícules, i també sort als que ja les hem vistes, però serà un plaer tornar-les a veure. Moltes de les còpies venen directament dels béns que Film Institute, d'altres són còpies restaurades en distribució al nostre país per Contracorriente, amb la qual jo penso que la qualitat de les projeccions, doncs, serà d'un nivell molt alt. I per tant, doncs, tres mesos, dos mesos i mig per disfrutar de Bergman. Moltes gràcies. Thank you.